Estem al capítol 5 de Amazon Games. Haig d'editar això, no ho he posat correcte. Amazon Games. Va. Són aquests jocs gratuïts, bueno, ja recordeu. Benvinguts, berquinautes, benvinguts al capítol 5 de que és joc d'avions d'Amazon Games. Anem a començar per Alpha Mission 2 i anem a tastar-lo. I canviem el joc. I juguem. El tastem, fem dues partides, provem a la tip i el B-tip. Perdó, estic una mica passadet. Ja estic prenent alguna cosa per saber qui estic... S'anota. Com veieu, aquí estem a l'espai. Ens envaeixen el planeta... No ho sé. El planeta... ens envaeixen els envaïs, punt. Ja està. Sí, ja ho sé, faig servir les mateix per tot, però de moment no tinc inspiració. Vaig inventar una raça alienígena. Estem protegint la Terra, estem atacant... M'invento, la base. Però sembla que estiguem com en una nau. No sabia que podíem fer això. Hem guanyat. Ens estan matxacant. Ui, ens ha eliminat. Anem a provar el mode B. Sí, hi ha diversos modes de joc, ja sabeu que els tastem. Aquest cop és més aviat un mode de disparar d'armes. Aquest és el directe que hauria d'haver succeït ahir dia 6, però per un error tècnic que desconec, perquè no es va desconnectar el directe, no em vaig adonar fins al final. Dius, vale, per què? Aquí veieu, tenim que disparar a diferents nivells. Amb l'arma secundària hem de disparar a l'hora d'estar al terra. I hem de fer lluitant sempre amunt. M'estic inventant tot. Millor que no canti, perquè s'està a punt de ploure. No sabeu, allò de... Passa, no el podem tocar o què? És d'aquest...
Aquest és ja directe. Ui. Ara, superarem el que hem fet fins ara. Es tornen a ficar aquí. No es val tenir vides infinites. Passos que són aquests alienígens. Sí, són emocionants. Així. Ui. Diuen com carretereta. Ui, ui, ui. Ui, aquí hi haurà una cosa grossa. Destrossar un tros. Ui, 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 míssils autodirigits. Sortim. Sortim i anem al següent joc, que és... Ai. Que és... Ghost Pilots. Aquests jocs són dels anys 90. Són jocs antics de la Neo Geo, que eren dels anys 90. Per tant... Perdona. Ai. Va, som. Farem primer amb aquest tipus de missil i després amb l'altre. El rècord està en 47.300 punts. A veure si ho aconseguim. Aquí ens disparen de tot arreu. Vaixells, avions, tancs, de tot. Tindrem a tot un exèrcit, tot solets. No hem arribat enlloc. La imatge és potent, el Game Over. Trobo, Ho tornem a intentar. Som uns campions. Ops. I aquests fan traços làser també. Morir. No puc ser contra qui lluitem, no puc ser qui som. No sabem res. No sé lo que es la B ni la S. Todo que son bonus. No, continua. Per veure una mica més el joc, continuem.
que són tancs, ja no hi ha vaixells, són tancs i avions. No, passen uns quants. Una estrelleta que no sé per què serveix. Aquí. Ui. Bueno. Ara ja ho donem per acabat i anem al següent joc. Que és aquest d'aquí. On està? Aquí. Twilight, això, que és del 2016. Bueno, més modern. Bueno, és del 96, l'únic que es va adaptar amb el Dotemu al 2016, però en realitat és del 1996, ja deia jo. Estranya que sea moderno. Perdoneu. Aquí. I compartim la pantalla del Twilight Strikes. .emu. Seguim en línia, no? Seguim en directe. Sí, s'està gravant, tot correcte. Vale. Intentar fer els 3 capítols avui. Comencem. I de moment fem mode personatge, vale? I anem a triar aquesta. Les persones Tinker and Linker. I lluitem contra Reality d'aconseguir de no perdre els cors. No sé que d'alguna manera el faci el rival. Veieu, teniu 9 vides només. Ai. Ui. Hem perdut. Bueno, tenim 3 oportunitats, vale? Pues... Jo té 4 cors. Ai. Veieu? Bueno, són els típics de disparar. I aquí hem guanyat a la til. A la segona, per això no anem gaire bé. Guanyant a la segona. I ens enfrontem amb el gat Kim. Kim el gat. Pues vinga, anem a enfrontar-nos a Kim el gat. Som-hi, doncs. Som-hi. Som-hi. Pom. 2-5. El gat ens està matxacant. Ui. Chongs. Ui.
Hem recuperat vida. Atenció! Una oportunitat de guanyar el gat. Atenció, gat. I hem guanyat el gat. Continuem. Ens enfrontem a... Bueno, ens enfrontem a una versió que ens enfrontéssim les dues. Jo sos Tinker, vosaltres fossin Tinker i ja que fos Linker. No? Penso, Aquí m'he salvat pels pèls. Una mena de fama. Com veieu, aquest típic de disparar com la component de que competim contra un altre jugador. Que té característiques, en aquest cas, iguales. I última oportunitat. I després farem el mode història, que bàsicament és un personatge ben en concret. I bueno, hi ha diàlegs en anglès, lògicament. Lògicament, no estan traduïts. No, lògicament. S'estan enfrontant amb una mega fada a l'altra. Hem guanyat pels pèls, però hem guanyat. Bé, no podem perdre. Frisia. Maki amb Pentel. Podem enfrontar a Maki i Pentel. Ens rebem una mica i ens quedem en apuros. Ara estem en apuros. 4, 3 i mig. Una oportunitat de guanyar. Han perdut. Seguim. Nevius Castell. Aquesta... No, Darkran. Perdoneu. Això em recorda el castell de Bowser. Bueno, seran molt les distàncies. Salvant bastant les distàncies, la veritat. No sé, recordava jo que cau del sostre un castell.
Ah, han guanyat pels pèls. No pensava que havien perdut. Continuem amb Newcastle i ens enfonsem a Medius. Sabem si és un noi o una noia. És colorit, això sí. Ui, aquí crec que no m'aixecarà aquesta Medius, sí. I tenim... Ah, hem perdut en el mode personatge. I anem a provar el mode història. Que tenim els jocs de lluita. Els últims que queden. Anem a veure si superem aquí el mode història. Tot i que no sabem bé de què va la història. La veritat, mira que està en anglès no m'entero la meitat. No, m'entero alguna cosa, però no massa. Agafa aquesta arma secreta. Podem vèncer la Til, aquesta. Espera, Twinkle Star Miau, no sé què. No ha temps de llegir. Oh, un llac. All right. Que bé. Ah, a woman, yeah. Ei, t'ha ubicat. Aquí amb el... Ah, pervertit. Bueno, no ho sé, ben bé què diu. Però és el gat Kim. En resum és el gat Kim, el confon amb un pervertit. Oh, no em faig mal a ningú. No sé què. Algo així hem dit. I sigui millor en anglès que jo, que no dubti en fer la traducció en comentaris. Oh, voilà. Hopla. Ens queda només un cor, Hem d'anar amb molt de compte. Ara tenim dos. Hem recuperat una vida, no se sap com. Potser fer un atac. I hem guanyat aquest Kim, no se sap ni com. Perquè els arquinautes heu donat suport a la causa. Molt bé. Sí, tot segueix normal. Vale, perfecte. Doncs continuem. Clàudia diu, no pots... No, parlant massa ràpid. Ha quedat clar, no?, que parlant massa ràpid. Ja ens hem d'inventar la història nosaltres. Quina història ens podem inventar nosaltres? Un concurs de caça monstruets amb la seva escombra voladora i aquesta endavant. I concorreixen a la caça
Monsters o dimonis o jo què sé. O la fa aquesta. Oh, hem guanyat a la Tinker. Molt bé. Oh, aquests érem nosaltres abans. Espera, una Twinkle Star. No sé què vol dir. Maybe, opa. Bueno, vayan per ser la Twinkle Star o lo que sea. Deu ser algun títol d'aquest univers. No sé. Ens enfrontem a Maki. No pas a Maki Hero. Que ja us veig venir. Hem guanyat a Maki. Sí! I aquí arribem al castell. No sé el que diuen. Oh, l'ho dit, això és com el castell de Bowser. En aquest cas el castell de Mebius. Ui, quina derrota més ràpida. No surt amb 3 no res. Quina bogeria. Ai, perdona. Últim intent en el castell de Mebius. Vinga, a veure quin altres ho aconseguirem. Que les B són els poders aquests especials que fem servir. Com l'estel... Hem perdut. Quina cara més patètica. En fi, canviem de capítol. Benvolguts verquinautes, canviem de capítol. No estem... Jocs de lluita per 3, no? Per
3, sí. Wolf Fatal Fury 2. Samurai Shodown